com és que estan tardant? Jo pensava que, ja, que portarien pitjor hora aquí, ja. Són molt puntuals. Ara ens has d'explicar, Arcadi, ens has d'explicar on som, quina festa és aquesta. Estem a la festa. I què celebrem? No ho sé. Que fa 50 anys... Fa 50 anys... Que els avis... Que els avis s'han casat. Ah, exacte. Exactament. I per això avui hi ha molta gent aquí celebrant-ho, oi? Ah, ja estàveu a dins? Estem aquí des d'aleshores. De debò? Sí, però també aquí. I diu, mira, ens queda un mes de camada. Dic, i ets bueno... Ah, fantàstic. Fantàstic. L'altaveu. Però... Arcadi. Molt bé. Home, em sembla que ens coneixem d'un dels 70 aniversaris. 3. TV3. Hola, TV3. Com anem? Visca, visca. De feina. Sí, jo, ni company de feina ni company de promoció. Company de company. Company de música. Ah, de música. I afició. I el Xavi, com que també ho hi ha. ¿Dónde está Arcadi? Ah, por allí. Ay, está enseñando un monstruo. Hola. Bona nit. Vas passar. Sí, sí. Por allí decían, voy a decir hola a Xavier. Y yo digo, yo a Xavier ya le he dado un beso. Pero ahora me toca decirle hola al Pol, ¿vale? Molt bé. Jo com si no hi fos, jo com si no hi fos. Ja sabeu com va això. També graves veu o no? Sí, home, sí, sí. Ah, sí. Posen una altra veu. Sí, sí. Que ens estem discutint pel cognom. No, no, però a mi m'és igual. Aquesta és una opció. T'esmanyaré a la màquina. Però segur, sí. No, no. Em sembla més constructiu que l'altre. Em sembla que l'han encertat, oi? Ara t'obriré. Són com germans de... Sí, són molt... Ens estimeu molt, és molt bonic. Hòstia! Hòstia!
Hola. Com estàs? Doncs molt bé, la veritat és que molt bé. Sí, sí, pots parlar, sí, sí. Que no fa llum, això. Ara li vaig a portar un suc. Però encara no diguis res. Encara vaig parlant, diguem alguna cosa. Necessito el Pol. Puc parlar, Pol? Sí. Molt bé. Doncs vull parlar de les meves nostres noces d'oca. Jo abans de dictus era una mica corrent, de dictus. Una mica corrent per dir coses en públic. Ara el meu cervell és molt més limitat que abans. Què hi farem, paciència? No obstant això, vull compartir amb vosaltres, família i amics, uns pocs pensaments que m'han vingut al cap en commemoració dels 50 anys que fa que la Francesca i jo ens vam casar. En realitat, els 50 anys els farà demà. Els que ens acompanyeu avui sou part de la nostra... On està? Sou una part dels que ho van fer al principi. Altres s'han incorporat més tard i altres ens han deixat pel capí. Durant aquest període de temps hem viscut episodis de molts tipus i aproximadament en un fet balanç considerem que tot ha sigut possible. Podem posar que les contribucions de la nostra felicitat, sobretot els nostres fills i el nostre nen. Us volem agrair a tots la celebració conjunta d'aquesta festa. Per nosaltres és un esdeveniment que recordarem sempre. Hem tingut la sort de viure més o menys com hem volgut, sense imposicions de cap mena. Hem tingut sort. Hem sigut molt feliços. Molt grat, malgrat a l'ictus que ens ha intentat impedir. Això és tot. Estàs, papa? Ara la Francesca. Sí, voy, voy. Ale? Té que pujar un pèl, no? A mi m'escolteu, Francesca. A veure,
com ha esmentat en Xavier? No. Moments. La majoria dels que ens varen acompanyar el 24 de setembre de 1972 ara no són aquí. I la majoria dels que esteu aquí amb nosaltres llavors encara no hi éreu. Ens vàrem casar a l'església de Sant Francesc de Paula, que avui tampoc hi és, perquè la varen transformar en la part nova del Palau de la Música. Per això, si algun dia ens portés un problema legal de no validesa d'aquest matrimoni, hem pensat que ara i aquí mateix tenim testimonis solvents que acrediten que realment ens vàrem casar. Els primers de tots, el meu germà Joan Roget. Aixeca la mà, Joan. I la meva cunyada, la Isabel Alemany. El que diu el casament, l'Àngel Arderiu. Aixeca el braç. Que és el cosí del Xavier. També els tres nebots Roget. El Joan. On és el Joan? Aquí amagat. El Joan, la Mercè i la Maria. El dia 24, o sigui demà, igual que demà, era el sant de la Mercè i li vam fer aguantar el pastís. Els cosins Arderiu francesos, el Toni, on estàs? El Toni, la Lucy i el Michel, que no va poder venir perquè vivia a París, però que al cap de 3 dies estàvem a casa seva de viatge de noces amb els dos cavalls. A la porta de l'església ens varen venir a veure les meves companyes de carrera, l'Emma Gesa i la Tere Juncosa, les que varen començar a la universitat a l'any 1968, juntament amb el Paco Artigas, Paco, i en Xavier, que vam començar tots junts a la universitat. De tant en tant s'afegia l'Àngel Paz, que avui no ha pogut venir i que era amic d'adolescència. En Xavier, el segon any, va marxar de la universitat i se'n va anar a farmàcia, on va estudiar amb el Miquel Morató. Miquel, que més tard es va casar amb la Joana. En Xavier, en l'exercici professional, va fer amics com el Joan Badia, sí, i també el Jaume Miró, que avui no ha pogut venir per un problema mèdic. I també va fer amics musicals, que ja sabeu tots que és una de les seves grans aficions, com l'Albert Badia. La Francesca també va fer bons amics dins de la seva professió, com la Menxo Díez, el Josep Piqué i la Lourdes Méndez, de Sant Boi. I més tard, amb la Mercè Martí, amb la Mercè Martí i la Marita Sunyer. Com que tots vosaltres, acompanyats per tots els sobrevinguts i els que pengen, som vosaltres, espero que si un dia tenim algun problema pugueu aportar el vostre testimoniatge de que realment l'any 1972 ens vàrem casar. Per si tenim algun problema legal sobre la validesa del nostre matrimoni. Bueno, gràcies per acompanyar-nos durant tants anys i fins avui. I també per acabar, vull fer un record per les meves amigues que no hi he esmentat i que m'agradaria que estiguessin aquí i no hi poden ser perquè s'han quedat pel camí. I ja callo, que ja fa massa estona que parlo. Moltes gràcies a tots per acompanyar-me. Al arribar aquí, el cosí del Xavier m'ha recordat que fa uns anys vaig dir unes paraules. He preparat unes brevíssimes paraules. Voldria que fossin un encert. Primer, en primer lloc,
per recordar com han passat de pressa aquests 25 anys que avui celebrem. Que lluny i a la vegada a prop queden aquells passejos per Mata de Pera on vam conèixer el Xavier. Segonament, per reflexionar, diu l'humorista, al cap dels anys l'amor se'n va, però ell es queda. Almenys marxés tothom aquí. Jo m'atreveixo a dir que en el cas vostre l'amor hi és com el primer dia. I d'aquí no se n'ha anat ningú. Més aviat, fruit del vostre amor, n'han vingut de nous. D'aquest fet n'estem tots molt i molt contents. I és per això, i aquest és el tercer punt, us celebrem i per això estem aquí amb vosaltres. Us acompanyem materialment o espiritualment i us entreguem aquests obsequis amb tota la nostra estimació. Jo quasi no me'n recordava, però he pensat, home, doncs potser sí que pots dir alguna cosa. Una cosa que no té res a veure amb companys ni res. Té a veure amb la família que jo hi he entrat. He conegut a la Francesca quan tenia 9 anys. Quan ella tenia 9 anys. Per tant, són molts anys que ens coneixem i que ens hem anat aprofundint la nostra estimació. Però mai, mai, i us ho dic sincerament, mai hauria pensat que aquella nena tingués la fortalesa que avui té. És una noia forta. És una noia valenta, és una noia que estima, és una noia que no mira. Una abraçada a tots i una abraçada sobretot al Xavier i a la Francesca. Arcadi amb un pet, ho has de... Preparats a bufar, Ai. Quan digueu, què dieu? Sí? Arcadi, amb soroll de pet, Això. Va. Una, dues i tres. Bufem. Em sembla que no arribarem a menjar pastís, amb tanta gent. Tu que no està tocat? No, però... Molt mono, però... Farem una mica pastís. Que vols pastís, tu, carinyo? Ah, que bé. Hola, això és només una part del document, està filmant el Josep, i és perquè quedi constància que sóc aquí present. No és que m'hagi absentat d'aquesta cita tan important. I està gràcies, Josep, per filmar-me una vegada més a la vida. Fa 25 anys el Josep i jo i la Maria vam fer una pel·lícula molt bona. Com es deia? Sol en les tenebres es ven.
És que casant-nos d'aquesta festa. Anem a fer una pel·lícula? Hola. Bona nit. És vostè el senyor Hermenegildo Moliner? Vine! Vine! Dins! Vine! El capellà és el anàpid. Està una estona d'aquí, no vols estar parant. Està molt bé tot això, eh? Ah, moltíssimes gràcies, eh? Gràcies, gràcies. Han obligat a sumar. Ah, sí, mira. Jo he de dir que la boda del Xavi i la Francesca és la primera boda que vaig anar a la meva vida. I quan me'n recordo, tenia 8 anys i vaig veure a Gogó. Ah, ui! De què vas veure? Amb 8 anys? Ah, sí? 8 anys? D'anar amb pantalita? Ui, ui, 8 anys. Bueno, fa mal. Vas dormir, vas dormir. Ah, no. Arcadi, què estàs bevent? Què és això que veus? Whisky! Ah, molt bé. Sí, sí. Je dis que le mariage de ma tante, mon oncle, c'était la première fois que je suis allée dans un mariage. La grande. Clàudia, no t'avergonyessis. Anàvem amb els dos cavalls, jo tenia un mal de queixal impressionant i el Xavier em va dir: tu compta el parabrises quantes vegades es mou amunt i avall i el mal de queixal et passarà. I llavors va decidir ser matemàtica. Recordes o no, Francesc? Amb els dos cavalls, un mal de queixal, i el Xavier em va dir: tu compta el parabrises quantes vegades va amunt i avall. I llavors van estar estudiant maneres petites, el teu papa et cantava: Maria, Marieta, no em facis la punyeta, si me la fas t'estiren el nas. I així va creixer. El meu pare treballava de matí a la tarda. Llavors sortia de la feina a la una i arribava a casa a la una. La meva mare havia de tenir el dinar en el punt de temperatura adequada perquè quan el meu pare arribés es pogués menjar la sopa sense cremar. I si no estava al punt de sopa, hi havia un... Un terrabastall. Però és que l'àvia s'ho prenia tant. Avui és el dia... L'àvia semblava que s'ho prenia bé. Però, hòstia... Abans si m'hi explicava amb ella que m'estan llegint la partida de naixement de la vostra besàvia, devia ser. Besàvia de... L'àvia del Xavier, del meu pare. Sí, la nostra besàvia. Exacte, la partida de naixement. I llavors diu, el seu pare, o sigui el vostre tataravi, diu: profesión labrador. Diu, i la seva senyora, que ja no surt el nom, diu:
profesión las labores propias de su sexo. ¡Oh! ¡Hostia! Tal cual, ya. Diu, ya diu, el padre vive en su casa, aquí son, y su mujer vive en la casa de su marido. O sigui, ni la casa era seva. No, no, o sigui, no, la casa de su marido. Una mica sí que han evolucionat. Sí, home. Una vegada, quan no és de viatjar, la forma no és difícil tot això. Home, de bregar amb animals, sí que és un... Segurament no, deu ser mentida tot. Sí, home, sí. I no tot dit. Sí, la veritat és que no tinc edat, no ho veig ja.